El Lluís ens convida a fer una barbacoa al seu terreny. Vols dir que es pot fer foc allà? 9 de cada 10 incendis forestals estan relacionats amb la intervenció humana. És per això que en un context d'emergència climàtica com l'actual, cal extremar les precaucions per minimitzar els riscs. I si un incendi s'apropa al vostre domicili, refugieu-vos a l'interior. No marxeu si no us ho indiquen els serveis d'emergència i seguiu-ne l'evolució a través dels mitjans de comunicació i dels comptes oficials. Al final farem un pa amb tomàquet. 112. Telèfon d'emergències.